Un dels sistemes que faig servir jo és que començo coses i les poso de cara a la paret i al cap d'un any les trec, les torno a remenar i llavors agafen la forma definitiva, saps? Se'm va ocórrer la idea de posar pintura actual inèdita, o sigui, pintura que no s'ha exposat mai, preparar una peça gran que difícilment podries posar en una galeria. O sigui, com un itinerari d'imatges, com si tot fos un tot. Home, jo sempre penso que no podem fugir de nosaltres mateixos. Jo, almenys jo no puc fugir de mi mateix, i jo penso que estic fent sempre el mateix quadre. Quan ets jove, tens una energia que no tens als 71 anys. Tot el que vas perdent, diguem-ne, d'espontaneïtat, d'energia, ho tens que compensar amb el que vas adquirint, encara que la paraula sigui una mica pedant, doncs amb sabidoria, no? Per ser una persona que és la mateixa persona sempre, fa el mateix, canvia de pell, però no canvia com una serp, no? Canvia les sargantanes, no sé. Canvien la pell, però no canvien l'essència. Jo vaig néixer l'any 40. El meu pare, als 14 anys, em va dir: "No, tu no vull que treballis per un altre, a la nostra família ningú ha treballat per un altre. Si vols ser pintor, seràs pintor." Aquella frase famosa del Rossinyol, que diu: "Tu seràs escultor perquè el teu pare t'ha pagat el marbre." Doncs el meu pare m'ha pagat les pintures. Això ho tinc que reconèixer. I llavors, a l'època, ens vam anar juntant els que volien ser pintors per fer-nos companyia, per compartir coses, compartir, agafar un estudi, compartir l'estudi. Un que el vull posar a l'exposició. Aquest serà el quadre més antic que hi haurà a l'exposició, és de l'any 62 i és l'arribada dels immigrants a l'estació de França. Era una època que hi havia molt poques possibilitats, vull dir, i a més tot era molt migrat, tot era molt petit, però a la vegada tot era molt abastable, perquè amb 3 duros la perspectiva era com si tinguessis un compte corrent de temps i de possibilitats infinita, sense saber exactament on et ficaves. No? I ara tinc el temps complet. El temps complet vol dir que jo, inclús, els caps de setmana també procuro fer coses. No? Pot ser que jo estigui en una casa on hi ha gent que està mirant la televisió i els dibuixo. El meu sistema de treball és omplir i omplir i omplir àlbums i àlbums i àlbums de dibuixos del natural i inventats. Això és un àlbum de viatge, que en tinc molts, i és un viatge a Grècia i Turquia. És una mica també, una mica com si el fet d'haver dibuixat les coses és una mica com si jo m'apoderés d'aquestes coses, no? Després, quan ho miro, em resulta més revelador aquests dibuixos que les fotos que vaig fer en el moment. Vas acumulant i arriba un moment en què hi ha una part de tot això que ja ho arxives i no, ja no ho tens a mà. Per exemple, aquí hi ha aquesta figura que està sortint d'aquí dintre, que és el que més m'agrada del dibuix. Potser un espectador no hi dona importància.
se't van obrint possibilitats. El que passa que ja et dic, jo tinc al cap més projectes que els que es poden fer. Hosti, aquest és el viatge a Grècia, hi ha un altre que és el viatge a Andalusia, un altre viatge a Grècia posterior. El dibuix ha sigut per mi sempre allò de tenir a mà en qualsevol moment una llibreteta i un llapis per fer senyals, i després del dibuix ve el color, no? És que jo, si... A mi el que m'agrada més i amb neguita és pintar. Pintar, dibuixar, fer aquarel·les. I si no faig això, no... Em sento malament, la veritat. No, és el que més m'agrada. És una cosa que a mi em fascina no des del punt de vista teòric, sinó del punt de vista pràctic. Allò, els pigments, els tubs de pintura són molt capritxós, m'agraden els pinzells, i quan surto fora, per exemple, si vaig a Nova York, vaig a París o on vaig, el primer que vaig és a una botiga de material de pintor, a veure si trobo alguna cosa, no? Tota aquesta cosa, diguem-ne, sensual dels papers, els millors papers, els millors pinzells, els millors pigments, les millors aquarel·les, les millors... Tot això a mi em dona una satisfacció. I llavors el color el deixo una mica que me'l dicti l'estómac, no? O sigui, per mi el pintar, el fet de pintar, és com jugar al pòquer. Tu comences, o sigui, tu tens una fulla en blanc i poses una cosa i has fet una jugada. El quadre contesta amb una altra jugada. I després fas l'altra jugada i l'altra jugada te la tornen a contestar. No? És una improvisació contínua, és una dinàmica que el que tens que fer és deixar que el quadre es faci sol, que és a mi el que m'agradaria, que l'espectador que veu les meves coses tingui la sensació que allò no ho he fet jo, que s'ha fet sol. Perquè, de fet, procuro que es faci sol. Em baso amb el món exterior, amb el que faig una narració de lo que m'envolta, no? I jo ho he fet mirant-me les coses de reull. Jo, aquesta peça, que és el carrer, jo surto al carrer, però no busco allò com coincideix aquella façana amb aquella persona que passa. És una il·lusió. I, esclar, dic, el realisme no vol dir que sigui real. Hi ha aquella paradoxa de la gent que diu, mira, aquest quadre és tan realista, sembla una foto. Llavors, el mateix et dirà, aquesta foto és tan maca que sembla una pintura. Però per mi el que és important és captar aquestes coses, traduir-les en la meva manera de fer, en la meva manera de distribuir les formes i de donar-los el color i donar temperatura vital a les coses, perquè a mi em recordin el que jo veig i a vegades inclús el que a mi m'agradaria veure. Jo sóc una persona optimista i, per tant, la meva pintura és una pintura optimista. I, és clar, per mi la pintura sempre és intentar fer alguna cosa
que no acabes de fer mai, no? Que és com atrapar una mosca amb la mà i ja s'ha atrapat la mosca, ja la tens, però no en tens prou en notar-la, necessites veure-la i quan obres la mà s'escapa. Tens que tornar-la a agafar, tornar-la... I encara que sembli una mica pedant, és això, no?